esto está acojonantemente guapo y con vosotros mejor. Todo muy guay. És el meu vol número 20 i espero que sigui el més collonut fins ara. Aquí preparats per a fer aquesta travessa i a veure si disfrutem, segur que sí. Moltes ganes ja d'estar a dalt a la cistella i començar a pujar, Això és increïble.